Soc en José Racionero, director d'ICE Vision Systems. ICE és un grup que neix a l'any 98 a Irlanda, a Dublín, i la seu de Sabadell la instal·lem a l'any 2012. Amb l'objectiu de subministrar solucions de control de qualitat automatitzat, englobat amb la indústria 4.0. Les nostres principals línies de negoci són el control de qualitat per visió, la traçabilitat i el software a mida per automatitzar processos en la indústria. Ens instal·lem a Sabadell originalment perquè és un nucli, un pol que té indústries de les que diguem són el nostre target inicial, com el medical device, el pharma i l'automoció. Sabadell és un enclavament molt interessant en aquest aspecte, no només per les connexions amb AVE, aeroport i vies ràpides, que ens permeten desplegar, diguem, tota la nostra activitat al llarg del territori, sinó també perquè molt a prop, diguem, cap als Vallesos, cap a Barcelona, tenim un gran nucli d'empreses del pharma, del medical i de proveïdors d'aquestes. I la nostra estratègia com a empresa molt tècnica, originalment, sempre ha estat arribar al client final a través del fabricant de maquinària. I el fabricant de maquinària també és un sector molt potent en aquesta àrea propera a Sabadell. D'altra banda, Sabadell està molt a prop dels centres universitaris que a nosaltres ens permet trobar talent jove provinent de la Politècnica de Barcelona, talent jove provinent de la Universitat Autònoma, del Centre de Visió per Competidor, on alguns de nosaltres, jo inclòs, hem estudiat i hem adquirit els coneixements que ens permeten ara desenvolupar les nostres solucions. Per tant, un percentatge important de la plantilla d'ICE ve d'aquells centres universitaris, el qual pensem que si no estiguéssim a Sabadell seria més difícil. Per tant, és un punt que ens sembla molt interessant de la ciutat.